Nuevo Mazda MX-30 100% eléctrico. Desde 199 euros al mes. Y a los 3 años lo cambias por uno nuevo. Més d'11.000 persones ja han estat contagiades per Covid-19 a Terrassa des del passat mes de març. A dia d'avui són 11.015 els habitants de la ciutat que han donat positiu per coronavirus en algun moment d'aquests 9 mesos. La xifra, que ha crescut en 125 casos detectats durant el cap de setmana, representa més d'una quarta part dels positius confirmats en tot el Vallès Occidental, on fins ara s'hi han produït prop de 41.000 contagis. També destaca el fet que el risc de rebrot s'ha reduït per primer cop, després de 2 setmanes amb tendència positiva. Tot i així, aquest indicador sobre el perill de contagi segueix a un nivell molt alt. Durant el cap de setmana, l'índex ha passat dels 263 punts de divendres als 218 actuals. Unes xifres que es mantenen per sobre de la mitjana catalana, que actualment és de 181 punts. D'altra banda, la velocitat de propagació del virus ha baixat lleugerament a Terrassa. Actualment, la RT del municipi és de 1,10. Concretament, són 14 dècimes menys que divendres passat. Malgrat aquest lleuger descens, el registre segueix per sobre de 1, fet que indica que la pandèmia es manté en fase de creixement. Pel que fa als hospitals, la situació es manté estable. Des del divendres, la xifra de pacients ingressats per coronavirus ha crescut en 3 casos i aquest dilluns eren 130 els malalts atesos per algun dels 2 centres sanitaris de la ciutat. El balanç de morts a Terrassa arriba als 391, mentre que a la comarca són ja 1.810 les persones que han perdut la vida a causa de la Covid.